Reunia tots els requisits per a ser un èxit i Hollywood no ho va passar per alt. Rita Hayworth protagonitzava una de les quatre adaptacions cinematogràfiques de Sangre i Arena, la novel·la que Blasco Ibáñez va ambientar en el món dels bous. La novel·la de la tauromàquia, vista per ell. I està molt bé informada per un home que no sé que fora molt assidu a les corregudes. Quasi un segle després es publica de nou l'obra de Blasco Ibáñez, però amb el segell d'Eduardo Arroyo. El pintor ha dibuixat més d'una vintena d'il·lustracions en blanc i negre. I la il·lustració és difícil sempre. Sempre és difícil il·lustrar un text. Entonces hay que tratar de ser lo más fiel posible, yo creo que haberlo sido, que si esto sirve para que el público se reencuentre con Blasco Ibáñez, pues me parece bien. Roda de premsa multitudinària per a presentar els 500 exemplars d'esta nova edició que ixen demà a la venda.